bienvenida. Te he echado mucho de menos. ¿Vas a comprar la panadería de Lola? No, la he heredado. Pan de limón con semilles d'amapola és una història de dues germanes que hereden un forn de pa a la illa de Mallorca d'una dona que no coneixen. Llavors han d'esbrinar qui és aquesta dona, no? Nuestra abuela tenía el 20% de la propiedad de esta panadería. ¿Le puedo preguntar qué relación tenía nuestra abuela con Lola? Había trabajado de criada en su casa. ¿Su familia de Lola? No la conocía de nada. ¿Hablaste con Cata? Era su gran amiga. Sí, pero parece que le molesta que le preguntemos. Yo necesito saber. Usted ya sabe lo que tenía que saber. És una història d'amistat femenina, perquè comença amb aquestes dues dones, aquestes dues germanes, però s'incorporen dues dones més i dintre d'aquest espai, que és un forn de pa, el que faig és profunditzar en la intimitat femenina, no? De quatre dones de diferents edats. Ella hubiera sido feliz siendo repostera o cocinera. Esa es la maldición de la mayoría de las mujeres, que no pueden ser lo que les hubiera gustado ser. De semilla. Yo sé de dónde vienen todos tus miedos a ser madre. Y yo estaré aquí. És el retrobament de dues germanes que portaven més de 14 anys sense veure's perquè van discutir d'una manera bastant forta per un problema familiar, però que s'estimen molt, no? I aquest forn de pa el que fa és juntar-les un altre cop i deixar totes aquestes redencilles que tenien i començar de nou a ser germanes, ¿no? De ausencia. Fuera de mi casa, coño. Me voy, pero tú no me echas. No olvides que el 50% de esta casa es mío. Te he pedido perdón de muchas maneras. Y te lo vuelvo a pedir ahora. Bueno, el cicle Gaudí em sembla una iniciativa molt encertada perquè al cap i a la fi el que volem tant els productors com el director, l'equip tècnic i artístic és que la pel·lícula es vegi a tot arreu i quanta més gent, quants més espectadors millor. A mi, a més, em fa més il·lusió segurament que la resta perquè jo soc, a més de la guionista, l'escriptora de la novel·la. La novel·la es va traduir al català també, Pa de llimona amb llavors de rosella, i bueno, encantats i agraïts de la iniciativa del cicle Gaudí. Me voy a quedar unos días más, a ver qué averiguo. ¿Verdad que después de ser buenas hermanas, me vais a explicar de una vez qué os pasó para que os dejarais de hablar durante 14 años?